Treballar en format hores pot ser una feina habitual. A vegades les operacions més senzilles es poden complicar. En l'exemple tenim les hores d'entrada i sortida d'un membre del personal durant 4 dies. Volem saber les hores treballades per dia. En principi és una simple resta entre l'hora final i l'hora d'inici. L'operació funciona perfectament en els 2 primers dies on l'hora d'inici és inferior a l'hora final. Però no en el tercer cas on l'Excel ens retorna coixinets com a resposta. En aquest cas no és perquè la xifra no tingui cabuda a la cel·la sinó que l'operació dona un resultat negatiu i quan parlem d'hores això no pot ser. I no és una errada, ja que el treballador va iniciar el torn un dia i el va finalitzar en el següent. Què podem fer? La versatilitat de l'Excel fa que tinguem almenys 2 respostes. La primera és utilitzar el si condicional, una funció freqüent que val la pena dominar. La redacció seria la següent. Igual. Si. Obrim parèntesis. I compararíem les 2 cel·les. En cas que l'hora de sortida sigui inferior a la d'entrada, fet que significa el pas del dia, sumarem 1, és a dir, sumarem un dia. En cas contrari, es realitzarà l'habitual resta. Dit d'altra manera, provoquem que l'hora de sortida sempre sigui superior a la d'entrada. Una altra manera seria sumar-li el dia en format hores, però aleshores recorda que cal indicar-la entre cometes. Podem comprovar que la funció rutlla en els 2 dies que s'ha treballat més enllà de mitjanit. Una altra possibilitat amb una funció menys coneguda. Escriurem igual i la funció residu ens farà la feina. Obrim parèntesis, fem la resta com a primer argument. Punt i coma i un com a segon argument. Tanquem parèntesis i vet aquí que tenim la solució correcta de nou. Ja només cal estirar. 2 maneres de solucionar el repte que se'ns havia plantejat.